ja el teniu, l'heu pogut recollir, us el mirareu amb calma a casa. Jo vull destacar dues coses. A veure, aquest projecte neix amb una cosa claríssima que jo recordo a l'Adeline parlant amb mi al Xubulut, a Sants, dient-me, Marta, això el que m'interessa i el que crec que hem de potenciar és que sigui assequible. Hem de fer assequible l'art. Resulta molt car comprar quadres, comprar litografies, tot això és molt car. Aleshores, veritablement això havia de ser així, perquè a mi se me'n va anar a la olla i en el primer Verkami vaig voler fer una obra gràfica com Déu mana, vaig posar un Verkami de molts diners i no va sortir. Vaig pensar, deixa-ho córrer, fora, això no ha de ser. Però després vaig reflexionar sobre aquest tema. No, havíem dit que havia de ser assequible i potser m'he passat. Fem una cosa més modesta on hi arribem tots, perquè aquesta és la intenció des del bon principi d'aquest projecte. Aleshores vam tornar a refer el Verkami amb un preu més modest, com ja vaig posar en el Verkami. Aquí hi havia molta més feina, però el pressupost era molt més baix. Gràcies a que tots vosaltres vau col·laborar, el llibre no és obra gràfica, perquè això es tracta d'una altra manera, és una impressió molt cuidada i crec que molt, molt digna. Està editat per l'editorial Sims i crec que bé, han tingut l'empenta per tirar-ho endavant i el llibre es distribuirà, arribarà a les Illes, a Madrid, a Sevilla i evidentment per tota Catalunya. Si algú no el troba en algun lloc perquè el busca, doncs que m'ho digui. Però al principi ha de ser-hi. Faré diverses presentacions, els que sou mecenes us anirà arribant a l'email de Verkami, perdoneu si us dono la llauna, i després també comentar-vos que la manera de maquetar aquest llibre ha estat decisió meva, assessorada per la Grey Garlanda, que és la que s'ha encarregat de dissenyar la portada, i després de dissenyar la maquetació, encara que la maquetació, el que és picar pedra sobre el full, ho ha fet una noia de l'editorial Sims. Però bé, pot ser... Jo he pres l'opció que trobareu en el llibre, n'hi haurien d'altres segurament, però havia de solucionar incidències que han passat al llarg de totes aquestes exposicions, que ja sabeu que en portem moltíssimes per tota Catalunya. Les trobareu totes referenciades al darrere del llibre. Pues l'hem visitat i a tot el llistat dels 3 anys que ja portem passejant en les quadres. Doncs com tenia que solucionar coses, com per exemple que hi ha poemes que tenen 2 il·lustracions, o sigui, et trobareu com ho he fet, o il·lustracions que tenen com a referència 1, 2, 3 poemes. També, això he pres altres opcions. N'hi hauria moltes d'altres, trobareu la que jo vaig decidir. Vull dir que em puc haver equivocat o no, pot agradar o no, però bueno, jo crec que així s'entén. Després, també comentar-vos que hi ha el pròleg, que és del Nico, José Nicolás Sánchez, un dels il·lustradors, també escriptor, molt amic meu, de Sitges, aquí hi ha gent de Sitges, però avui no ha pogut venir perquè està malalt. Després, aquest és el pròleg oficial, el que parla bé de mi i tot això. I després hi ha el pròleg que explica tot aquest procés, perquè jo crec que el mèrit d'aquest llibre no és un mèrit meu, és un mèrit de tots. És un llibre que és el resultat d'un procés molt llarg i molt màgic. I tot això, i tota la gent que ha col·laborat, i tot el que ha passat, se n'ha encarregat el meu estimat company màrtir, que ho explica. Hem respectat el títol original, Connecta el mòbil, i aquí trobareu l'explicació i molts noms de tots vosaltres. Hi ha gent com, per exemple, la Marite, que és il·lustradora, però que m'ha ajudat a fer altres presentacions, que surten a l'equip. L'última gent que ha col·laborat aquí a la Sala Fènix no surt, per exemple la Mariona Sánchez, que m'ha ajudat moltíssim i aquí dono les gràcies, no surt perquè el llibre ja estava a impremta. Però bé, que consti la seva col·laboració. He prioritzat mantenir l'ordre dels poemes que hi havia en el llibre original, però n'hem afegit 3 de poemes. Aquí, com això ha estat viu, doncs quan les coses estan vives passen coses. I mira, com ha anat sortint, potser un editor molt com cal diria, ei, hauria de ser 55 poemes i has fet 53. Ha anat així. Bé,
Després, en el llibre, trobareu al final dos logos de Can Boada i de Marc Àries. No estan perquè sí, m'han ajudat moltíssim en tot, a tindre cura, com ja us he explicat moltes altres vegades, de cada una de les impressions. Totes aquestes il·lustracions no haurien existit sense passar pel que seria l'ordinador per tema digital. Llavors, bé, calia gent molt professional. I després Marc Àries es va encarregar d'emmarcar-los, veritablement. I bé, jo crec que les exposicions han quedat molt xules. En aquests moments estan exposats a l'Agrícol i a Babèlia, a una llibreria cafè de Barcelona. Després comentar-vos que part de les recompenses eren els SMS exclusius que tots heu rebut i que, si m'ho permeteu, faré un facsímil gratuït que us els faré arribar a cada un de vosaltres, on espero comptar amb la portada de la Berta Temprano, no sé si és Temprano, que és la filla de la Carme Claramunt, que segurament farà bé, serà una cosa molt senzilleta, però que em farà il·lusió que tots tingueu aquests SMS. Bé, ara, en aquest breu espectacle que us oferirem, vull destacar que remarcarem les parts del llibre, que són 6, ara el Guillem us les anirà anunciant, i que, com us he dit, recitarem en 3 idiomes, no molt, però... I bé, recordar que els títols els diem sempre en català, no perquè ens equivoquem, sinó perquè és el títol del quadre. I per últim, crec que els que heu consumit algun tipus de beguda ja us han donat un tiquet, que és un número que al final farem una rifa. Si algú ha de marxar, que em posi el nom i me'l dongui, i sortejarem aquell quadre que hi ha allà, que és el quadre que es diu Tinta, que és el de la portada del llibre. I nosaltres us oferirem un pica-pica, que és, la, com sempre, també col·laboradora nostra, la Núria de Bocamel, ja us han donat a tots el bombó, la piruleta bombó, no? Ho ha fet ella, un xocolata boníssim, i ara també hi ha unes pastetes i uns pastissos que ha fet la Valèria. La Valèria ja tots la coneixeu, perquè a totes les exposicions ha estat allà com un clau venent els meus llibres. Gràcies, Valèria. Llibres i els quadres i tot el que portàvem. I després també comentar-vos que a l'entrada hi ha com un petit, una tauleta amb una noia. I no sé si els que seguiu el meu Facebook ja ho heu vist, però la Sala Fènix té un Verkami que és que es diu Cabaret Victòria, i penso que estaria molt bé que us acostéssiu a veure què és i si algú s'anima a ser mecenes d'aquest espectacle. Aquesta sala és una sala alternativa, petita, però d'un nivell cultural altíssim, que fan coses superinteressants gairebé tots els dies de la setmana. Bé, ja no em vull estendre més. A l'acabar aquest espectacle em quedaré aquí amb una tauleta a signar llibres i trauré les postals si algú vol i totes aquestes coses. Espero que gaudiu i que us agradi el llibre i el que ara farem. Gràcies.